Catalunya Express, procedent de Saragossa Delícies. Destinació Barcelona Sant Andreu Comtal, via 5. Catalunya Express, procedent de Saragossa Delícies. Destinació Barcelona Sant Andreu Comtal, via 5. Catalunya Express, procedent de Barcelona Sant Andreu Comtal, destinació Saragossa Delícies. sortirà per la via 5. Atenció, tren sense parada. Prohibit creuar les vies. No us acosteu al marge de l'andana. Atención, tren sin parada. Prohibido cruzar las vías. Manténganse alejados del borde del andén. Catalunya Express, procedent de Barcelona Sant Andreu Comtal, destinació Saragossa Delícies. via 5. Atenció, tren sense parada. Prohibit creuar les vies. No us acosteu al marge de l'andana. Atención, tren sin parada. Prohibido cruzar las vías. Manténganse alejados del borde del andén. Catalunya Express, procedent de Barcelona Sant Andreu Comtal, destinació Saragossa Delícies. estacionat a la via 5. Expresso, destinació Barcelona, via 3, disposa de classe preferent i turista. Regional Express, procedent de Madrid-Chamartín, destinació Barcelona Estació de França, via 1.